Dia ventat, s'esmicola el núvol gota a gota. En sortir a passejar, petja humida, meditació devota. L'aire com respira atenua el pas a cada pas i l'olor marca dins l'esperit la salvatge buscada. El vent refresca les idees, esglaia les creences aferrades, desfà la mental nuvolada, donant lloc a nou destí, que esdevé claror sota les tonalitats arbrades i empeny camí, sedent d'estimar la vida, ara ja per fi. Trobada amb la natura que embolcalla i que es riu encara del meu passat, que de neguit va estar rodejat. Ai, esperit, viu ara la nevada, que el temps és or i desapareix en cada tardor arribada. Gaudim, doncs, la nova caminada, primavera que en breu despertarà. Sigui amb lluna, sigui amb tronada, el nou pas, per fi és ben estada. Caminem ara ja més grans, afegint sentit i lliçó trobada. Seguim el ritme del cor bategar, tot gaudint d'aquest caminar. L'atmosfera humida i mullades fulles al trepitjar recorden aquelles muntanyes de Pirineus enllà, que tantes dolgudes penes com nevades em permeteren afrontar, podent després guarir amb nous coneixements i la ment asserenar. El bosc ombrívol que clareja al davant sembla portar-me a viure el més important, el present que ara m'envolta, llum, terra i futur expectant, que el pas del temps no és en va i amb ell soleja la meva ànima vagant. Solitud d'instant que em recorda, en la fondasitat d'aquesta natura, els dies d'assolir comprendre'm i sentir-me la vida, amiga, en mi entrar, que encara em queda certa nostàlgia del país més vell, de més beutat, del país que un dia fora, encara que mai no ha estat. Dedicat al passatge, natura, cultura i comprensió del més vell indret, del país que mai fou, Occitània.